El canvi climàtic, entenem per canvi climàtic el que en diem un augment de la temperatura, no? Però especialment el que ens importa a nivell de canvi climàtic són els canvis bruscos de temperatura, cap a dalt o cap a baix. Això hem vist que en població vulnerable té tendència a provocar desestabilitzacions de les malalties més prevalents, que poden ser la diabetis, la hipertensió o la insuficiència cardíaca. I això el que provoca és que aquestes persones més justetes, més fràgils, acabin necessitant un suport sanitari més intensiu. Inclús estem veient en aquests episodis de calor extrema que estem tenint aquests anys situacions d'un augment, un excés de mortalitat, o sigui, mor més persones de les esperades, probablement perquè no són capaces de compensar aquestes alteracions de la temperatura. Per una altra banda, també hem de pensar que hi ha més fenòmens extrems amb la situació de canvi climàtic, hi ha situacions d'alteracions climatològiques extremes que poden provocar desastres naturals que augmenten, evidentment, també la morbilitat i la mortalitat, o sigui que afecta persones. I en una tercera branca hem de pensar que el fet també d'aquest augment global de les temperatures, aquí ja no estem parlant de canvi bruscos de temperatures, augmenta la probabilitat d'altres malalties que havien estat a Europa i que actualment no hi són, especialment a la conca mediterrània, com aquelles malalties parasitàries com la malària o algunes malalties víriques com poden ser el dengue, el zika o el chikungunya, ja que els seus vectors, o sigui, aquells insectes que els poden transmetre, amb aquest augment de temperatura és més fàcil que s'estableixin en el nostre territori i que puguin transmetre aquestes malalties. I segurament en els propers anys, de fet ja n'hem vist algun brot, de malalties d'aquest tipus es puguin manifestar amb certa regularitat. Aquesta setmana s'ha clos a Egipte la COP27, que és aquesta reunió de caps d'estats i de govern per tal d'afrontar la crisi climàtica. El secretari general de Nacions Unides, Antonio Guterres, al seu Parlament inicial, va dir que la lluita contra el canvi climàtic era la batalla de les nostres vides i que l'estem perdent. I això hem de ser capaços de revertir-ho des de tots els àmbits. I el sector salut se sent directament interpel·lat, perquè paradoxalment el sector salut en el món és un dels principals causants del canvi climàtic i això ho hem de canviar. Mútua de Terrassa està compromesa en canviar aquesta situació. Nosaltres hem valorat la nostra petjada de carboni i hem vist que hi ha 3 àmbits on és especialment important aquesta petjada. En mobilitat, els nostres pacients majoritàriament venen a l'hospital en vehicle privat, amb transició energètica, amb consum d'energia, però el tercer element és molt important, que és la gestió de residus. I hem de fer una aposta important per l'economia circular. I Mútua des de fa molt temps ho està fent. Com? Incorporant material de protecció quirúrgica, de protecció tèxtil, en el bloc quirúrgic que sigui reprocessat. L'any 2010 es va decidir a nivell europeu que el cotó ja no entraria més en els quiròfans com a mecanisme de protecció. I la majoria d'hospitals en el món, a Catalunya també i en el món, van decidir utilitzar material d'un sol ús, una sola vegada i es llencen. Amb una operació major, utilitzant material d'un sol ús, es generen 3,5 quilos de residus cada operació i una elevadíssima petjada de carboni. Mútua de Terrassa, a través de la seva bugaderia d'Axioma, va decidir innovar, fer recerca i ha incorporat material reprocessat, bates de protecció esterilitzades, pijames d'aire net, que són els que fan servir les infermeres i les metgesses i els metges, cobertura pels pacients que es poden reutilitzar fins a 300 vegades. Això suposa una revolució extraordinària, una revolució verda, que no només ha impregnat Mútua de Terrassa, sinó que en aquests moments la majoria d'hospitals a Catalunya ja utilitzen aquest material impulsat per Mútua de Terrassa i que es fabrica, es manufactura a Rubí. I per tant fem una aposta per l'economia circular des de quilòmetre
zero. Això és un canvi absolutament rotund, contundent, perquè a la Setmana Europea de la Prevenció de Residus el que ens queda clar és que el millor residu és aquell que no es genera. I per tant la prioritat és prevenir la generació de residus i això és el que estem fent i ho estem portant a la pràctica amb aquesta, insisteixo, aquest concepte, aquesta autèntica revolució verda. Perquè acabo tal com començava esmentant aquestes paraules d'Antonio Guterres. És veritat, és la batalla de les nostres vides i nosaltres no ens resignem a perdre-la, ens conjurem a guanyar-la, a deixar als nostres fills i a les nostres filles un país millor, un món millor que valgui la pena.